va arribar la penalla que res més. La vacuna con la rubeola, el cuello, con la... I del tema, ens hem quedat allò, què saben els americans de nosaltres? I la parellada, que és una dona, això sí que ho té, amb respostes per tot, això ho sap. No, per sobretot les preguntes que faig, no? Doncs... Puedes estar de acuerdo o no con lo que dice Supernafa Macho en esta canción, pero tienes que reconocer que lo cuenta así como lo piensa, con esa honestidad que caracteriza a toda su obra. En esta ocasión, producido por J Mayúscula, ambos, Supernafa Macho y J Mayúscula, son los que dirigen el estudio más graves, el centro... Quin surt, eh? Sempre... Tu feies el reporter de cera, el reporter de RAC1 de cera. Sí, però escolta, visualment, això a la gent... No, però s'està avançant en este tema. Però... O 3w.visualweb.es. Aquest dissabte a Magnèsia... No pot faltar la festa que t'hem preparat. Comencem la nit amb Tony Rico a cabina. Magnèsia. Acompanyat per un xou de percussionista que ens farà vibrar dels seus ritmes. A més, teniu tots l'entrada gratuïta. No t'ho pots perdre. Recorda. Aquest dissabte a Magnèsia... Tony Rico, xou de percussionista i entrada lliure per a tothom. Més info en discomagnesia.com. Magnèsia, la sèrie. Rehabilita la teva llar i renova les teves finestres de casa amb la professionalitat i garantia de Finestres de l'Ebre. Guanyaràs en qualitat de vida, gaudiràs de menys soroll i d'un gran estalvi d'energia. Demana'ns pressupost i per combatre la crisi seguim fent descomptes importants tant de domini com de PVC. A Finestres de l'Ebre treballem amb els millors materials i som distribuïdors autoritzats en tancaments de PVC Ecovent. Finestres de l'Ebre, polígon pla de l'estació de Tortosa. Telèfon 977 50 29 97. El que estos días está fent muebles rey, no té explicació. Vendre tan, tan barat, és un miracle. És un miracle, és un miracle. Que acabarà amb la crisi. Muebles rey, més de 150 botigues a tot l'estat, amb preus tan extraordinàriament baixos que acabaran amb la crisi. Muebles rey, a la Sénia, polígon industrial carretera La Galera. Arriba el nou punt de referència de les Terres de l'Ebre, People Club Roquetes Tortosa. Creat per gent d'aquí i per la gent d'aquí. Descobreix un nou ambient a la teva vida. People Club Roquetes Tortosa. Ibre 102.9. Thank you.
Galeria Electrònica. Enquesta. A través del nostre fòrum, el fòrum d'enquestes del Galeria Electrònica, ha volgut participar en aquestes preguntes que plantegem aquesta setmana la Mònica. Crec que es deia Mònica, espera't un segon. Correcte, sí, Mònica ens diu: hola, bon dia, Txell. A mi m'encanten les pel·lícules de por, soc de les persones que em tanco en una habitació sola, amb la porta tancada i sense llum per veure-les. A la vida real, el que li tinc més por és als vols, els hi tinc autèntic pànic, ho passo força malament, i amb els animals, doncs, em fan por, no, diu, més aviat cosa, els cucs, aquells tan gruixuts. Diu, la meva pel·lícula de por favorita són la saga de Saw, com ha comentat en Jesús de Centelles, i amb la que vaig passar-ho més malament va ser mirant el cine de Ring, perquè vaig anar-hi amb el meu xicot i ell no suporta les pel·lícules de por i per tant ho vaig passar molt, molt malament per ell. La Mònica 1313, aquest és el nom que utilitza per passar pel nostre fòrum, es va registrar fa uns dies, fa exactament una setmaneta, i avui ha volgut també contestar aquesta enquesta setmanal del Galeria Electrònica que plantejava mai. Fins les dues, ens acompanya la Robin, això es diu With Every Heartbeat. Ja se sap la sentència contra els dos joves acusats de la mort d'una indigent en un caixer de Barcelona. Els han condemnat a 17 anys de presó cadascun per assassinat amb traïdoria. Aquest matí ha començat a l'Audiència de Barcelona el judici pel cas Treball de presumpte finançament irregular d'Unió Democràtica. L'exconseller Ignasi Ferrera seu al banc dels acusats i afronta una pena de 5 anys i mig de presó. L'ex-3 d'ETA, Juan Ignacio de Quan Achaus, no ha comparegut aquest matí a declarar a l'Audiència Nacional Espanyola on estava citat per un delicte de patiment del terrorisme. El magistrat ha dictat una ordre internacional de recerca. Per a les persones que han de ser de les famílies
Demà es concentraran davant el Parlament. Avui és en vigor el pla de retorn voluntari d'immigrants quan es cobrarà la presó. A canvi de marxar-se a com a mínim en un termini de 3 anys. Anglaterra demana un decret que ha aconseguit evitar un transplantament de cor del risc. Ara jo no ho sé, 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 per obligar-la a passar pel quiròfan. Marxa i Espanyol preparen els seus partits de Copa de demà als Blaugrana contra el Backdorm amb el dintre de Forquera per gastroenteritis i els Black i Lous contra el Celta amb la baixa de Parés. El Madrid fins aquest vespre contra el Viu, segons en contra de se saben tus niños, tus malos caminos, se temen tus vicios, tu falta de oficio. Se fueron tus medios, las voces, los genios, lloramos la pena que fue tu condena. Tu turno es vivir, el tuyo dañar, y nunca cumplir, nada de nada, nada de nada, ni mucho ni poco, te quedas mirando la vida pasar. ¿Qué te puede dar siendo marioneta de tan pocas telas? ¿Quién se va a fiar? Nada de nada, ni mucho ni poco, te quedas mirando la vida pasar. A mí será falsa y bella, si en tus carnes yo estuviera, no quisieras ni siquiera imaginarlo. Anem de la cotxa